Aquesta és la història de la Melman, una petita zebra de 10 anys. La Melman té un germà gran, el Ken, que en té 17 anys. Els dos estimen molt els seus pares i viuen molt feliços a la sabana del Senegal, al poblet de Kaolack, a l'Àfrica. La Melman és simpàtica, divertida i li agrada jugar amb la pilota. El Danko, el pare, és rondinaire, exigent i tradicional. El Ken, el seu germà, és responsable, protector i amable. I la Zelda, la mare, és permissiva, carinyosa i inquieta. Un dia d'agost a la selva, la família de la Melman es va adonar que feia molts dies que no plovia i s'estaven quedant sense aigua i menjar. I ara què farem? Necessitem aigua i menjar per viure. No et preocupis, segur que aquesta setmana ja plou. Però si no plou i no hi ha menjar, el lleó Albert vindrà a menjar-nos a nosaltres. Aquest és el lleó Albert. És perillós, agressiu, i tots els animals de la sabana li tenen molta por. No et preocupis, Melman, això no passarà. Passada la setmana encara no ha plogut, i tots els animals de la sabana comencen a tenir molta gana i tenen molta por del lleó Albert. Com la Melman s'imaginava, l'Albert comença a menjar-se tots els animals que troba pel seu camí. Com que tots tenen molta por, decideixen reunir-se per buscar una solució. Nois i noies, hem de buscar una solució, si no ens menjarà tots. Què fem? Hem de marxar! Em sembla una bona idea. I com ho fem? No podem deixar els papes aquí sols. Jo els estimo molt. No pateixis, Melman, els pares estaran bé, volen el millor per tu. Per cert, nois, jo conec una ànec que té un vaixell i ens pot ajudar. Sí, sí, sí! La Melman i en Ken es reuneixen amb els seus pares per explicar-los el que han decidit junt amb els altres infants i adolescents de la sabana. Pare i mare, hem decidit amb els altres animals que el millor per a tots serà marxar per anar a un lloc millor, on tinguem menjar i estem segurs. Veniu amb nosaltres. No, nois, nosaltres ens quedem aquí. Però què farem sense vosaltres? Us trobaré molt a faltar. No et preocupis, Melman, nosaltres us estimem molt, parlarem per telèfon cada dia i quan puguem ens visitarem. Volem el millor per vosaltres i el millor és marxar. Els animals de la sabana es preparen per marxar. Es despedeixen de les seves famílies amb molta pena i tristesa, però pensant en un bon futur per a ells, anant a l'escola, treballant del que els agradi i sent molt feliços. Adeu! Aneu amb compte! Fins aviat! Adeu! Us estimem! Són les 6 de la tarda i tots els animals pugen a la barca per començar el seu llarg viatge. Comencen a entrar mar endins, el cel és fosc i hi ha molts núvols negres. Sembla que s'aproxima una tormenta. Quina por! Ja fa 2 hores que naveguen i, com s'imaginaven, comença la tormenta. Les onades són molt grans, la pluja molt forta i cauen molts rajos. Els animals tenen molta por, sobretot la Melman, la més petita de totes, que no es separa del seu germà. El Ken i el rinoceront Kevin són els més grans, intenten tranquil·litzar els més petits, calmar-los i animar-los. Ja és de nit, no queda gaire per arribar, la tormenta ja s'ha calmat, ja ha passat el moment de por, ja arriben. Després d'un dia sencer de viatge, a les 7 de la tarda arriben a Espanya, concretament a Andalusia, a la ciutat de Huelva. A l'arribar baixen del barco, en busca d'un lloc on anar a menjar i una caseta per dormir. De cop arriba la policia, s'aproximen a ells per ajudar-los. Hola, nois, d'on veniu? Venim del Senegal, en busca d'un lloc segur. Heu vingut sols? I els vostres pares? Sí, hem vingut sols. Els nostres pares no han vingut. Quants anys teniu? Sou majors d'edat? No, el més gran té 17 anys. Són el Rino i el Ken. Jo tinc 10. Tenim el lloc indicat per vosaltres. Acompanyeu-nos. Us donarem un lloc per dormir, menjar, estudiar i tot el que necessiteu. Serà casa vostra, però abans de tot això anirem a comissaria. En arribar a la comissaria, els policies els hi fan moltes preguntes. Passen moltes hores allà i els més petits estan molt cansats. Tenen ganes de parlar amb els seus pares. La Melman parla amb un dels policies mentre els altres esperen en una sala.
Bon dia, Melman. Ara et faré unes quantes preguntes. Bon dia, senyor. Amb qui has vingut? He vingut amb el meu germà gran i els seus amics de la sabana. Estàs bé? Et fa mal alguna cosa? Sí, senyor, estic bé. Només vull parlar amb els meus pares. No et preocupis, parlo amb 3 animals més i us acompanyaré al centre on podràs trucar als teus pares. La policia s'emporta els animalets a un centre per menors no acompanyats. Aquí viuran amb altres animals en la seva mateixa situació, animals que estimen molt a la seva família però que no poden viure junts. Allà viuran amb uns educadors socials, l'AVE, que serà el seu principal. Ell els ajudarà en tot el que necessitin. Arriben al centre al vespre, tots nerviosos per veure els seus nous companys amb els que viuran durant molt de temps. Bona nit, nois i noies. Jo sóc l'Ave, seré la vostra educadora. Tot el que necessiteu m'ho demaneu. Ara coneixereu els vostres companys. Han estat preparant el sopar perquè ho tingueu tot a punt quan arribeu. Que bé! Moltes gràcies! Quina gana! Arriben els companys i tot va molt bé, tots són molt simpàtics, el sopar està boníssim i quan acaben per fi la Melman aconsegueix parlar amb els seus pares. Mama, sóc jo. Estem bé. Com esteu vosaltres? Molt bé, filla, i el Ken com està? Molt bé, mama. Estem a un joc superxulo, amb molts animals i amb un educador social. Tothom és supersimpàtic. Ai, me n'alegro tant, petita, i ara què, viureu aquí? Sí, ens han dit que començarem l'escola i tinc moltíssimes ganes d'aprendre coses noves i conèixer altres cultures. Que bé, estic molt contenta. Ara aprofita per descansar, que segur que ha sigut un dia duríssim. Sí, mama. Bona nit! Bona nit, demà. Es fa de nit i tots els animalets se'n van a dormir molt contents amb els seus nous companys i emocionats, ja que el dia següent començaran a anar a l'escola i coneixeran altres animals amb una cultura i uns costums molt diferents als seus i dels que podran aprendre moltíssimes coses. A les 8 del matí, l'educador Ave es desperta. Bon dia, nois. Com esteu? Heu dormit bé? Sí, molt bé. Van al lavabo a rentar-se la cara, les dents, pentinar-se i vestir-se. Un cop han acabat, van esmorzar amb la resta de companys i a 8:45 marxen tots junts cap a l'escola. A l'arribar, el rep el director. Benvinguts! Estem molt contents de que sigueu aquí. Ja veureu com tothom us acollirà molt bé i fareu molts amics. Avui començareu les classes de matemàtiques, anglès i ciències naturals. Que bé! Estic molt emocionada! Però, i els altres animals no voldran jugar amb nosaltres perquè venim de fora? No pateixis, Melman. Ja veuràs com això no passarà. Tenir alumnes de diferents països i cultures és una cosa molt bona. Vale, estaré tranquil·la. Durant el dia, tot va molt bé a l'escola. La resta d'animals estan encantats amb l'arribada de la Melman, el Ken, l'Hippo i tots els altres. Els acullen molt bé. La Melman juga a la pilota amb el gatet i el gos, ho passen molt bé, mentre el Ken es tira pel tobogan. Al final del dia, ja són tots de nou al centre. Comenten com els ha anat el dia i la Melman truca al seu pare. Pare, com estàs? Molt bé, petita. I vosaltres? Molt bé, no pot anar millor. Avui hem començat l'escola i ja hem après moltes coses, però us trobo a faltar. Falteu vosaltres aquí. Ja ho sé, nosaltres també us trobem molt a faltar. Tinc una idea. D'aquí uns anys, quan tingui una feina, us enviaré un bitllet d'avió perquè vingueu aquí amb nosaltres, ho prometo, papa. Estigues tranquil·la, filla. Nosaltres estem bé de veritat. En Dalco i la Melman es despedeixen i se'n van a dormir. Passen i passen els dies i tots segueixen anant molt bé, tots estudien i pensen quina serà la seva professió en un futur. 10 anys més tard, la Melman és professora d'una escola i el Ken és dentista. Per fi ha arribat el moment de trobar-se amb els seus pares. Ja és el dia, es troben i és un moment molt emotiu. Ho celebren contents i amb llàgrimes d'alegria. Aquesta família ens pot ensenyar que la família és molt important. La família no són només els pares i els germans, sinó també els amics i totes les bones persones que ens envolten. Ens trobarem en moments difícils com la Melman, però amb força i ajuda els passarem per aconseguir els nostres somnis.